Amb Eugeni Xamà, 60 anys d'anar pel món, s'encetava el 27è cicle de l'Aula de Cultura. Quim Torra, l'expresident de la Generalitat, era l'encarregat de parlar de la figura de Xamà com a escriptor de la seva biografia. Periodista del segle XIX i principis del XX, compromès amb el país, que va escriure unes cròniques sobre l'ascens del nazisme des de Berlín, on va viure entre 1922 i 1936. Els 30, que avui es consideren com unes cròniques excepcionals d'aquell període. Seguia Eugeni Xamà, seguia una mica la història de Catalunya, d'aquells liberals que van sentir que amb la dictadura de Franco ells no podien continuar vivint a Catalunya, i que per tant van exiliar-se i van ser conseqüents amb les idees que defensaven. Eugeni Xamà va formar part d'un moment important del periodisme català dels anys 20 i 30 del segle passat, moment on la prosa catalana s'expressava a través dels diaris i es va construir un català estàndard. I llegint Eugeni Xamà, bé, primer que aprens a escriure, i després, per les idees que ell expressava, ell era un catalanista irredent, un independentista, avant la letra, doncs també diguem que les posicions que ell defensava em van interessar moltíssim. Aquest dimarts es commemorarà l'any fuster a l'Aula de Cultura amb la periodista i escriptora Núria Cadenes, l'historiador i escriptor Jan Brugueras i el músic i cantant Alfons Omboronat.